Per a defensar l'esmena presentada pel grup parlamentari de Junts pel Sí, té la paraula el senyor Roger Torrent. Gràcies, presidenta, vicepresident, diputats, diputades. Um, clar, si, si correm el risc de de no analitzar el que es diu en aquest faristol, el que es proposa aquest faristol, sense tenir en compte tots els antecedents, eh, correm això, el risc de no saber amb qui ens l'estem jugant. Correm el risc de creure'ns que qui surt aquí fa unes proclames en defensa de les famílies, en defensa de les classes populars del país i no té els antecedents històrics que té a darrere que demostren en fets justament el que pensen en realitat les paraules són les paraules, les proclames són les proclames, però els fets són els fets. I els fets ens permeten eh, veure, ens permeten analitzar quina és la política fiscal del PP, quina és la política fiscal del grup parlamentari que avui ens fa aquesta, aquesta proposta. Tots coneixem la política fiscal del Partit Popular. Tots sabem quin és el seu model i quin és el seu plantejament en aquest àmbit. De fet, l'hem viscut especialment els últims anys. Hem viscut una política fiscal absolutament regressiva. Una política fiscal que, lluny de buscar l'equitat, lluny de buscar la justícia, lluny de buscar la igualtat entre tots els contribuents, és a dir, entre tots els ciutadans i ciutadanes especialment, aquells més vulnerables, s'han dedicat a fer una política regressiva. La política fiscal del PP és les taxes judicials. La política fiscal del PP és l'impost al sol. La política fiscal del PP són l'IVA de los chuches. Se'n recorden de l'IVA de los chuches? L'IVA de los chuches és la política fiscal del PP. És a dir, no gravar patrimoni, no gravar rendes, sinó gravar impostos indirectes, justament per imposar un model clarament regressiu. És a dir, dit d'una altra manera, han preferit els últims anys carregar les directrius que venien de Brussel·les sobre les espatlles d'aquells que menys poden, en comptes de fer-ho sobre aquells que més poden. I avui ens plantegen deduccions, deduccions fiscals. Parlem de deduccions. De la deducció fiscal més gran que ha fet el govern del Partit Popular. La deducció més gran que ha fet el Partit Popular en matèria fiscal és l'amnistia fiscal del 2012. L'amnistia fiscal que va decidir renunciar a tots els diners que s'havien escapolit a través de l'al·lusió i l'evasió fiscal per cobrar-ne un, un minso 10%. I ni això, ni d'això se'n van en sortir. Malgrat aquesta gran deducció a aquells que més poden, no se'n van en sortir de cobrar ni el 10%. Aquesta és la seva política fiscal. Aquesta és la seva incoherència. Perquè surten aquí i diuen una cosa i llavors quan tenen l'oportunitat se'ls ha dit. El govern de l'Estat, el govern d'altres comunitats autònomes fan just el contrari i avui resulta que hem de sentir que aquells qui han promocionat qui van insuflar més, qui van inflar més la bombolla immobiliària avui ens parlin d'ajudes per a la deducció d'habitatge aquells qui no paguen la part que els correspon de la llei de dependència resulta que ens parlen de deduccions per avis a càrrecs si això no és cinisme aquells que ens parlen o aquells que ens tenen sotmesos a un sistema de finançament injust que afecta a tots els catalans i les catalanes, a tots aquests que avui el senyor Santi Rodríguez deia defensar, aquells que mantenen aquell sistema de finançament injust i que a sobre l'han agravat els últims anys, resulta que ara també volen deduir a l'esforç fet per les cobertures sanitàries privades. Insisteixo, si això no és cinisme... parlen de casuístiques, parlen de casos concrets, parlen de deduccions concretes que afecten efectivament ensenyament, que afecten a l'habitatge, que afecten els afers socials. Competències, certament, que té la Generalitat de Catalunya, competències que té aquest Parlament. I competències sobre les quals els diferents governs de la Generalitat han hagut de fer un sobreesforç fiscal, un sobreesforç econòmic, un sobreesforç de finançament per poder-les garantir. Per què no només històricament estem subjectes a aquest sistema de finançament injust que vostès promocionen, que vostès defensen, que vostès mantenen, sinó que, a més a més, en els últims anys, i particularment en aquests últims pressupostos, hi hem hagut de, de, de suportar, i hem hagut de sumar les bestretes comptades a la baixa, les bestretes del govern de l'Estat comptades a la baixa i, sobretot, l'aplicació d'un sostre de dèficit injust. Un sostre de dèficit que, quan hauria de ser de l'1,18%, és del 0,5%. I això, senyor Rodríguez, suposen 1.500 milions d'euros menys. 1.500 milions d'euros que, entre altres coses, podrien anar a ensenyament, podrien anar a fer socials, podrien anar ajudar a les famílies d'aquest país. I si realment el que volen precisament és això, ajudar a les famílies, ajudar als ciutadans i les ciutadanes d'aquest país que tenen més dificultats, a final de mes, per ajudar els catalans i les catalanes, tenien un bon moment per fer-ho amb la votació dels pressupostos del 2016, on els recordo que hi havia mil milions addicionals per poder destinar a polítiques socials, i ara tenen una molt bona oportunitat, d'aquí 15 dies, que debatrem en el debat a la totalitat els pressupostos pel 2017, que preveuen, altre cop, 1.200 milions d'euros addicionals per poder apuntalar els pilars bàsics de l'Estat del benestar. És a dir, per poder reforçar, per poder apuntalar salut, ensenyament i afers socials. Perquè de fet és això, quan parlem d'impostos, quan parlem de política fiscal, en realitat ens referim a què volem fer amb aquests diners, amb què es convertirà l'esforç fiscal que fan els contribuents, amb què es convertirà l'esforç econòmic que fan els ciutadans, un cop passat pel govern de la Generalitat, un cop passat per aquest Parlament. I d'això no en parlen. Perquè és veritat que sona molt bé sortir aquí i parlar de famílies i d'ajudes a les famílies i de l'esforç fiscal que fan i de les dificultats. Certament, això sona molt bé. Però després es deixen una part de l'equació. I no parlen de què suposa de menys ingressos totes aquestes deduccions. No n'han parlat. Jo no ho he sentit. I miri que l'he escoltat amb atenció. No ens ha parlat de què estan disposats a renunciar per aquestes deduccions aquestes deduccions que pugen uns 450 milions d'euros. Què volen eliminar? Què volen reduir? Quines polítiques socials, quines polítiques públiques volen eliminar amb aquests 450 milions d'euros de menys que deixaria d'ingressar la Generalitat? Habitatge, per exemple, que són uns 300 milions d'euros en, en el projecte de pressupostos, l'atenció a la infància, la lluita contra la pobresa, els plans d'ocupabilitat, jo li vaig donant opcions, possibilitats, després quan surti aquí sigui valent, senyor Rodríguez, i digui exactament què és el que vol renunciar, què proposa el seu grup que renunciem. Què renunciem? A la dependència, a les ajudes de 0 a 3 anys, als Mossos d'Esquadra, als bombers, a què renunciem, senyor Rodríguez? No, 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 senyor no facis tindrà Después la seva oportunitat i quan torni a venir aquí estic convençut que vostè, que és valent, ens dirà exactament a què vol renunciar. Escolti'm, no és només una qüestió econòmica, no és només una qüestió fiscal, és una qüestió de model. Darrere de la seva proposta hi ha un model, hi ha un esquema clar que no compartim, que no compartim, senyor Coscubiela. Un esquema que diu que en comptes d'apuntalar a l'escola pública, que en comptes de reforçar la sanitat pública, que en comptes de fer polítiques socials fortes, bonifiquem casuístiques justament per no haver de fer tot això, per no haver de reforçar les, els fonaments, les bases de l'estat del benestar. De llibertat parlava vostè, la llibertat dels ciutadans de poder decidir. I feia servir llibertat com a eufemisme del campi qui pugui. Vostès confonen llibertat amb liberalisme. És legítim que vostès defensin un projecte liberal, en el que cadascú s'ha d'espavilar en el que no hi ha assistència social, en el que la salut és privada i les escoles públiques tenen greus deficiències. És legítim, però ho diguin, ho diguin clarament i no ens vulguin vendre eh, gat per llibre, parlant de llibertat, quan en realitat volen dir liberalisme. No és el nostre model, no defensem aquest model, defensem un model de progressivitat. I miri, deia al principi que eh, les paraules són les paraules i els fets són els fets. I nosaltres ens remuntem als fets, nosaltres anem als fets, anem a les dades. I les dades ens diuen que des del 2012 fins avui, amb totes les modificacions fiscals que hem aprovat en aquest Parlament de Catalunya, insisteixo, des del 2012 fins avui, fins a 2016, eh, aquestes modificacions fiscals han suposat un increment dels ingressos de la Generalitat de Catalunya anuals d'uns 1.200 milions d'euros més. És a dir, les reformes en l'impost de successions, les reformes en l'impost de patrimoni, les reformes en les transmissions patrimonials i d'altres han suposat aquests més de mil milions per poder destinar a polítiques socials. És a dir, per poder ajudar les famílies de qui vostè parlava. I haguéssim pogut ser més, haguéssim pogut ser més de 1.200 milions d'euros si vostès, si el govern de l'Estat, si el Partit Popular no s'hagués dedicat sistemàticament a portar el Constitucional tots i cadascun dels impostos que hem aprovat en aquesta cambra. I no ho feien, entenc, per defensar les classes mitjanes i populars del país. Perquè, que jo sàpiga, les nuclears, per exemple, no són classes mitjanes. Els bancs tampoc són precisament aquells qui més pateixen de la nostra societat, del nostre país ni les companyies aèries, ni tots aquells subjectes passius als quals es dirigien aquests impostos i que ajudaven a redistribuir una mica la riquesa. Justament aquest era el seu propòsit. Quan això fa el govern de l'Estat, quan el govern de l'Estat sistemàticament porta aquests impostos al Tribunal Constitucional, no els veig a vostès sortir aquí i defensar les classes populars, defensar les famílies d'aquest país. Miri, acabo. Acabo, però abans deixi'm fer eh, una recomanació, una triple recomanació, si m'ho permet. Primera recomanació. Si volen ajudar, de veritat, les famílies d'aquest país, votin els pressupostos que el govern ens va presentar ahir. Els votin, ho tenen molt fàcil. Aviat fem el debat a la totalitat i llavors tindran l'oportunitat no només de, de votar-lo a la seva totalitat, sinó de votar-lo definitivament. I li dic, perquè efectivament amb aquests pressupostos, amb aquest projecte de pressupostos, les famílies, aquestes classes mitjanes de les quals vostè se n'ha omplert la boca quan ha sortit aquí, podran disposar de 1.170 milions d'euros més per fer polítiques socials. No li sembla que és una bona manera d'ajudar les famílies del país a reduir les llistes d'espera de la sanitat pública? No li sembla, per exemple, que és una bona manera d'ajudar les famílies d'aquest país contractant 3.600 mestres més? per reforçar l'escola pública d'aquest país? No li sembla que és una bona manera d'ajudar les classes populars de Catalunya disposat de 12 milions més de beques menjador? 1.170 milions d'euros més per poder fer polítiques socials. És a dir, no per un model en el qual Uh, hi ha ajudes i deduccions universals, sinó per anar a l'arrel del problema i per ajudar aquells qui veritablement ho necessiten. D'això se'n se diu redistribució de la riquesa, d'això se'n diu progressivitat. Primera, per tant, primer proposta, votin els pressupostos del 2017. Segona proposta, retirin totes les uh, totes les impugnacions que han fet els impostos que ha aprovat aquesta cambra al Tribunal Constitucional. Ho tenen fàcil ho tenen a la mà, estan al govern de l'Estat, retirin-les, retirin aquestes impugnacions, res, retirin aquests recursos al TC que permetrien recaptar milions d'euros que es destinarien també a reforçar aquestes polítiques socials. I finalment, l'última proposta que els faig. Mirin, per poder ajudar a les famílies d'aquest país, de veritat, i per poder-ho fer de manera eh, corresponent a l'esforç fiscal que fan els catalans i les catalanes, només hi ha una manera, que és disposant de tots els recursos, de tot aquest esforç fiscal i de totes les competències per decidir què fem, no només amb els impostos cedits, amb tots els impostos i sobretot amb totes les despeses socials dels pressupostos del nostre govern. I l'única manera de poder tenir totes les competències i tots els recursos és amb l'independència. Per tant, i aquí acabo, tercera proposta. Sumin-se a demanar la independència, sumin-se a construir la república. Ho dic molt seriosament, si a vostès el que els preocupa és la política fiscal, avui la millor política fiscal que es pot fer és la proclamació de la república de Catalunya. Per tant, sumin-se si realment el que volen és ajudar a les famílies d'aquest país. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.